sud-americana i portaveu del grup parlamentari de Junts pel Sí al Parlament de Catalunya. I d'altra banda, en Carles Boix. Carles Boix és doctor per la Universitat de Harvard, és catedràtic Robert Garrett de la Universitat de Princeton en política i en afers públics, és autor d'alguns títols tan rellevants en el canvi de les ciències socials com Democracy and Redistribution, també és autor d'alguns assajos publicats en llengua catalana com ara l'Obertura Catalana o com els que estan compilats en el llibre de cartes yanquis. És col·laborador habitual de la premsa catalana, és també membre del Consell Assessor de la Transició Nacional i val a dir que és un honor comptar amb ell per a la revista i també un honor tenir-lo aquí en aquest petit diàleg. Només dues coses més. Veieu que hi ha una barra, veieu que hi ha un cambrer. Jo us demanaria que mentre estan parlant els ponents ningú demani res, després quan fem el torn de paraules, si algú discretament un per un vol demanar alguna cosa, doncs perfectament pot fer-ho. I si teniu piulades, tuits, el hashtag és EignaCirla, d'acord?